Hola, bon dia. Avui farem una mica d'esport i veurem com la gent d'una certa edat es posa en forma. Ens acompanya, en aquest cas, la Núria Ubach, que és metgessa de família. Bon dia, benvinguda als matins a TV3. I Laura, tu has tingut oportunitat de parlar amb gent d'una certa edat de com es posen en forma, dèiem. Doncs sí, hem volgut comprovar amb aquestes persones que arriben a velletes estupendes, persones de 92 anys que es banyen cada dia a la platja, sigui hivern o sigui estiu, i he tingut oportunitat de conèixer molta gent d'aquesta, que fan exercici no d'ara, no quan s'han fet grans, sinó que ho van fent progressivament al llarg de tota la seva vida, i això, quan arriben ara aquests anys més grans, la veritat és que fan una enveja sana, perquè els veus actius i els veus feliços. Hem parlat amb el Josep Maria i amb la Pilar, que són de Badalona, són un matrimoni de 80 i 72 anys, que ja veureu tota l'activitat física que fan, i també hem conegut un grup d'amigues que fa 40 anys que es banyen a la platja del Bogatell a Barcelona, tant si és estiu com si és hivern, i estan estupendíssimes. Veiem-les. Jo soc Pilar Casanova, estic a punt de fer 73 anys, m'agrada l'esport i cada dia intento practicar una mica l'esport que sigui segons les meves possibilitats. Jo soc en Josep Maria Vallès, soc el marit de la Pilar, tinc 80 anys i practico l'esport de la bicicleta, footing, caminar, muntanya. Hem pujat moltes muntanyes, molts 3.000 hem fet la Neto 2 vegades, la Pica d'Estats, els Biciberris, el Pedrafort, que era la nostra muntanya preferida perquè l'havíem fet moltes vegades, el Montarda, moltíssimes n'hem pujat al nostre ritme. Fer esport té uns grans beneficis. Per exemple, millora el benestar, dorms millor, les articulacions et fan més lleugeres, les artèries, vull dir, tot plegat tens més energia, vull dir, i a part de la cosa física, després això afecta també a la ment, vull dir que quan fas alguna cosa intel·lectual, llavors et millora tot l'intel·lecte, et reuneix més bé, és un benestar total. Hola, soc Ana Maria, tinc 69 anys i m'agrada venir a l'hivern i a l'estiu i a tota hora. Hola, aquí està la més jove de totes. Soc Núria Molinos, tinc 92 anys i vinc tots els dies que puc a banyar-me, hivern i estiu. Si no vinc, el dia que no vinc pel que sigui, ho trobo a faltar molt, i quan arribo a casa d'aquí tinc ganes de fer coses i de fer feines, i és veritat, jo vinc aquí, jo necessito venir. Veig que us ho teniu molt ben muntat tot això, i ara que tocaria banyar-se? Sí? Sí? Entres i fa fred, perquè és clar, però quan surts el fred s'ha acabat. Fas una mica de gimnàsia, camines per aquí, et vesteixes, i si cas tornem a banyar-nos, tornem a posar un traje sec i ens tornem a banyar una mica, però una sensació boníssima. Home, mira, ja veus que em conservo com les anxoves, amb aigua i sal. Però escolta, quina marxa la Núria que portava. Una passada, una passada. Clar, diu, em conservo amb aigua i sal. Doncs és bo, sí, Núria, banyar-se fins a l'hivern, a l'estiu, amb aquestes baixes temperatures. Jo diria que el que m'agrada que he vist, que la primera vegada que ho veig, és que l'actitud d'aquesta senyora, no? En positiu. En positiu. És l'atrevir-se a fer-ho, el dir, per què no, em vull sentir bé, i m'és igual el que pensin, i aquest és per mi un factor molt important perquè la persona segurament té els seus problemes, però vol sentir-se bé. I això és el que a mi m'ha agradat, no? La veritat és que el que està dient és el que em van transmetre a mi. Jo vaig sortir d'aquest rodatge amb una energia tan positiva de tots ells, no? És que quan et rodeges de gent positiva estàs més enèrgic, et sents millor.
es veia que aquestes senyores, totes elles, estaven molt contentes, transmetien positivitat. I moltes coses que no hem pogut explicar, però és que esmorzen cada dia les seves pastes, fan les seves festes, o sigui, fan una activitat social, que tot això ho explica precisament la Núria, que la Núria Ubach és metgessa de família, i ha escrit aquest llibre, que és la guia pràctica per un envelliment saludable, un programa antiedat, Sentis jove. Núria, tu, amb la teva experiència com a metgessa de família i amb diferents congressos que has assistit per l'antienvelliment, has arribat a la conclusió que calia aquest llibre. Bueno, el llibre ve arrel que visito una pacient, que és una escriptora, la María Ángel Medina, i em va caure molt bé, i vam estar, i em va dir que era escriptora. Jo aquest manual el tenia treballat els caps de setmana i això, i em va dir, ai, per què no el poses, no el fas? Li vaig donar, li va agradar, i al final em va enviar alguna editorial, la Xedio Editorial, que també aposta a vegades per autors novells, me'l van agafar i aleshores va ser quan va començar la maquinària. Jo l'he fet amb tota la il·lusió que persones de 40 anys, que quan es podria dir que comencen a envellir fins als 80, descartant patologies que s'hagin detectat, que donar una guia en la qual hi ha una part més mèdica i una part més psicològica. Amb aquesta part més mèdica és el que es parla amb els congressos. Si una persona vol fer un estudi d'aquest tipus, podrà veure el que es fa, el que es pot fer, el que no es pot fer. Però, per exemple, des del punt de vista mèdic, com hem d'envellir a partir dels 40 anys? Què hem de fer? Com hem de previndre aquest envelliment, si és que es pot previndre, perquè l'envelliment, de fet, arriba i l'hem d'assumir. És una cosa fisiològica, el que passa que hi ha una sèrie d'eines, de pautes, que el que poden fer és retrasar una miqueta l'envelliment i sentir-nos molt millor. Com, per exemple, què? A nivell mèdic? Sí, a nivell mèdic. A nivell mèdic, si fem un estudi exhaustiu mèdic, podrem veure que tenim deficiències, certes coses deficients, no? A vegades tenim un dèficit de ferro, per exemple, que és la ferritina, també podem ajudar-la a donar algun tractament per pujar, i veure també es pot fer un estudi immunitari complet, i veure que una persona es fa una analítica completa i es poden trobar cosetes, que no gaires, però es poden trobar. A nivell analític, a nivell hormonal, per exemple, quan envellim i entrem a la menopàusia, també podem fer la teràpia hormonal substitutiva o una teràpia... Sí, series partidària. Bueno, els ginecòlegs també ho promouen, vull dir, perquè la dona, quan se'n va la menstruació, podem fer una petita teràpia hormonal substitutiva amb dosis d'estrògens petites. Tot això ho fa un ginecòleg. Jo he parlat, i ells, jo també dels congressos he posat el que he vist i que han dit. La veritat és que aquest llibre és supercomplet, perquè toca totes les facetes de la vida d'una persona, des de l'alimentació, que no oblidem, perquè, per exemple, ens diu que els japonesos són els que tenen més esperança de vida per la seva alimentació, precisament. I per dietes hipocalòriques, moltes vegades. Exacte, són un 30% menys calòriques que la dieta occidental d'aquí, on es parla de la sexualitat, de la libido, amb la gent gran. La libido com ha d'estar amb la gent gran? Bueno, el que venia a dir, el llibre tinc dues parts, que és la part més mèdica, informativa, perquè la gent sàpiga de què es parla, perquè a vegades la gent sent coses i aquí he intentat, sempre pot haver-hi algun error i soc conscient, però donar informació. Parlo de l'esport físic com a primer factor per a revertir la nostra edat cronològica, és a dir, aquesta gent estan fent molt bé de fer l'esport físic, i després ja parlo de la part més psicològica, l'actitud. L'actitud d'aquesta senyora que vol sentir-se jove, que no té prejudicis, que igual la veu una veïna i diu, ai, mira, que està... Doncs no, ella vol sentir-se bé, i això també és molt important, no? I després el factor amor, també tota la sexualitat. En els congressos es parla que la sexualitat ha d'existir i ha de ser-hi. S'ha de buscar, per tant. S'ha de buscar, però tampoc ens podem obsessionar. Vull dir, a vegades... Fins i tot dones alguna recepta per quan no hi ha parella, no? També, per exemple. Clar, però perquè se sap que també la sexualitat, jo la parlo amb molta naturalitat, segrega endorfines, com a l'esport, i si pot ser que hi sigui, però si no hi pot ser, tampoc ens hem d'obsessionar ni hem de afrontar la vida amb les coses que van venint, no? Vull dir... Ara està molt de moda la meditació. Exacte. Per exemple, tot el que faci un equilibri personal de les persones, tot això pot ajudar a que la persona se senti millor, no? Amb la vida que em portem d'estrès i... Jo penso que aquest llibre anirà bé per aquestes persones que volen tenir com una guia, com una pauta. Si he de fer exercici perquè ho dones, en els diferents capítols. Si he de fer exercici, quin tipus d'exercici em convé, no? Si m'he d'alimentar, quins són els aliments que en la meva edat són més beneficiosos. Exacte. Aniria una mica per aquí, no? Exacte. La dieta mediterrània, l'exercici físic, quan una persona va fer un gimnàs i ho fan
fan els DIRs, fan una prova d'esforç, a vegades es demana un ecocardiograma per intentar que aquella persona es posi a fer un exercici físic, però ben estudiat prèviament. Per cert, que parles de gimnasos, ahir també vam tenir l'oportunitat, perquè va ser el Dia Internacional de la Gent Gran, una diada de la ONU, i es van fer molts actes a diferents ciutats, pobles, i també els gimnasos, com no. Llavors vam tenir l'oportunitat d'anar a una classe de fitness, que si ara en veiem unes imatges, doncs veuràs plena arrabassada de persones molt grans, mira, aquí els tenim, doncs fent aquests exercicis alhora, no? I se'ls veu també molt motivats, moltes ganes. Sí. Jo justament, també que a vegades vaig al gimnàs i veig gent així, a mi m'anima, perquè penso que ho estan fent bé, i no tenen prejudicis i volen sentir-se bé. Tenen segurament problemes, però volen sentir-se bé. Moltes d'aquestes persones, possiblement, mentre ara potser estan jubilades, però quan treballaven patien estrès. Hi ha un estrès bo? Diguem que hi ha dos tipus d'estrès, l'estrès agut i l'estrès crònic. L'estrès agut, que puguis tenir amb una feina... Sí, ens pots mirar, sí, ens sentim plenament identificades. Sí, jo també, però és bo i és necessari. És necessari. Aquell estat de tensió, no? És necessari, a més agrada i... Et fa sentir enèrgic. Exacte. Ara, l'estrès que diuen, l'estrès crònic, quan una persona ja o se li afegeixen molts problemes i és un cúmul, cuidado que això pot donar una fatiga crònica i pot desencadenar potser malalties, i això s'ha d'anar al tanto. Però sempre és allò de com et prens la vida, que ho dius també al llibre, aquesta actitud positiva, saber donar la volta als problemes... Ser una mica flexible. Tirar endavant, que això l'Helena ho fa molt, tirar endavant. Tirar endavant, sempre tirem endavant. Núria, moltes gràcies per acompanyar-nos i el que fem ara és justament això, tirar endavant. Gràcies, Laura, fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres. Merci.